El filial arlequinat es retroba amb la victòria Olímpia després de 3 derrotes consecutives al grup 2 de la primera catalana. Els jugadors de Marc Nomen van signar un 4-2 contundent contra el tercer classificat, l'Atlètic Lleida. L'inici del maig va ser un monòleg pels lleidatans, que van posar en problemes Carles Segura. El porter sabadellenc va aturar fins a 3 ocasions clares de gol, però finalment al minut 37, Demesa va avançar els visitants en boca de gol després d'una passada filtrada en una falta a la frontal. El centre d'esports no va trigar a respondre amb l'1-1 de Martí Riera al 39, assistit per Pere Belmonte. La primera part es va tancar amb les taules al marcador i la dinàmica ascendent dels locals. El Sabadell va iniciar la represa amb gol i remuntada. Ja al minut 49, Oriol Bordas va anotar el 2-1 després d'una passada enrere de José Juan. A partir d'aquest moment, els de Nomen van saber jugar amb el resultat davant un rival desesperat per capgirar el marcador. La tranquil·litat va arribar amb un detall de qualitat d'Ivan Sánchez, control i xut directe cap a l'escaire de la porteria defensada per Adrià Xamar. Tot i que el 3-1 podia semblar la sentència definitiva, els visitants van acostar-se amb una Diana Doukati, però els arlequinats van aferrar-se al triomf amb el 4-2 d'Ivan Bustamante en una jugada al contraatac. Sobretot el que ens ha influït ha sigut veure a porta rival, és a dir, ja veníem amb dos partits en els que no marcàvem, en què teníem la sensació de que generàvem més ocasions que el rival, i en el moment en què ha entrat el primer gol ens hem anat a la mitja part i hem sigut conscients que ells havien fet un desgast molt gran, hem cregut en les nostres possibilitats, hem anat cap endavant amb valentia de voler treure el resultat i ho hem tret. El conjunt de Nomen es manté a les posicions de Superliga, quarta a la classificació, amb 40 punts. La pròxima jornada s'enfrontarà al Turó de la Peira, equip de la part baixa, a domicili.